Bona tarda a tothom, benvinguts a la 5a edició del Festival Òpera Aperta. Com ja sabeu, aquest festival té la voluntat de generar un espai de diàleg, un espai de reflexió i un dels temes, el tema del festival cada any surt d'una peça de la col·lecció del museu. Aquest any la peça que origina el tema dels diferents diàlegs que farem durant aquests 4 dies és aquesta meravellosa escultura d'Antoni Tàpies, que l'artista va fer l'any 1977 amb motiu d'una exposició al Museu de Granollers. S'acabava d'inaugurar el museu, feia un any i mig que s'havia obert la nova seu del Museu de Granollers, l'actual seu, i es va fer una aposta d'art català contemporani i es va convidar a 3 grans noms de l'art català contemporani, com són Antoni Tàpies, Joan Miró i Joan Brossa. Antoni Tàpies va fer aquesta peça a la sala 1 del museu i després la va donar a la ciutat. Quan mirem aquesta obra, ja ràpidament vam pensar que un dels temes del festival podia ser el llenguatge, podia ser la paraula, i actualment a partir del diàleg pots arribar a acords, pots arribar a desacords. També tenim la paraula i el llenguatge com aquests discursos d'odi, de violència en augment en tota Europa. També tenim les paraules que sanen, també parlarem d'això, i actualment ens semblava molt interessant de parlar de la intel·ligència artificial, aquest nou llenguatge que com a societat ens interpel·la. A partir d'aquí hem convidat una vintena de pensadors contemporanis que venen de diferents disciplines, del món de la filosofia, de la literatura, de l'art, de la poesia, i obriran aquesta reflexió i esperem que sigui coral i jo crec que, a més, molt enriquidora pel programa. També us volia dir que aquest festival, avui som aquí i és un festival molt arrelat a territori, és possible gràcies a molta gent d'aquí de Granollers, si no, no hi seríem a la 5a edició. Vull començar agraint a Roc Humbert perquè ens ha acollit aquí, a tot l'equip de Roc Humbert, el seu acompanyament en organitzar aquest festival en aquesta magnífica fàbrica d'arts. I vull continuar, per exemple, amb les llibreries de Granollers, que han fet una guia de lectura, que us la recomano, de tots els ponents que vindran aquests dies, o les llibreries de Granollers, com la Graia i la Bacus, que ens acompanyaran durant 4 dies amb diferents publicacions dels ponents convidats. També volia agrair a Vallès Oriental Televisió i al Cinema Edison, que es farà una activitat que l'acullen a la seva pròpia seu, i també al govern de la ciutat, perquè l'aposta per aquest projecte, que és un projecte que genera un espai de diàleg, que genera un espai de pensament, un espai crític i un espai artístic. I hi ha una aposta, perquè estem a la 5a edició. I aquest any especialment volia agrair a la Generalitat de Catalunya, ja que el festival forma part dels actes de commemoració de l'any Tàpies. Sense més, deixeu-me que presenti a la primera ponent, que agraïm molt que avui sigui aquí, és la Catalina Serra, periodista de llarga trajectòria, és periodista cultural, ella ha treballat en diferents mitjans de comunicació com El País, l'Ara, i a més va ser la persona responsable de fer el dossier dels diumenges de l'Ara, els dossiers d'artistes que sortien, però justament va dirigir el dossier d'Antoni Tàpies amb motiu de la commemoració del centenari del naixement de l'artista. Per tant, moltes gràcies per ser-hi i endavant. Abans d'acabar, deixeu-me dir que tenim aquí a Frau, Recerques Visuals, han superat el repte, o sigui, no sé si tots heu pogut passar per la sala 0, d'aquí de l'espai de Roc Humbert. La instal·lació de Frau estarà durant tots els dies del festival oberta per poder ser visitada. Jo no vull dir res més perquè ho tinc prohibit, però han superat el repte i dialogar amb Antoni Tàpies no és fàcil, i menys amb una peça tan emblemàtica de la col·lecció d'art contemporani com és aquesta enorme A,
que l'artista va fer al Museu de Granollers i va regalar a la ciutat. I per acabar tenim la intervenció de l'Islam poètic del Germán Chocero, que li agraeixo moltíssim també que avui ens acompanyi, i a més us he de dir que mirant aquesta peça ha generat un nou poema, es pot dir poema? Sí. Un nou poema que avui, inèdit, ens el recitarà a tots nosaltres. O sigui que moltes gràcies i endavant amb el festival. Bona tarda a tothom. Com ja ha comentat la Glòria, soc Catalina Serra i ara quan venia des de Barcelona amb el tren a Granollers estava rellegint algun dels textos de Tàpies i recordava també coses que ell explicava a les trobades que hi vaig poder tenir com a periodista quan havia de presentar exposicions, havia de fer llibres. I allò era tota una experiència perquè arribar a Tàpies no era fàcil, havies de passar el filtre de la seva dona, havies de trucar, havies de demanar, havies de fer tot un procés, diguéssim, però un cop hi arribaves era tot molt senzill. Era un home molt humil, molt tranquil, molt clar explicant les coses i que deixava frases com aquesta que teniu aquí i moltes altres, que tenia voluntat d'explicar molt la seva obra i que és l'experiència que una mica intento transmetre. És dir, jo vos estic parlant avui des d'aquesta mirada, la d'una periodista especialitzada en cultura i en art, que durant molt d'anys ha estat amb aquest tema, que ha vist moltes exposicions i que va poder parlar amb ell, però que no sóc una acadèmica, diguéssim, sobre la seva obra. A més, el que m'ha explicat la Glòria, amb motiu de l'any Tàpies, varen fer un especial al diari Ara, que era un diàleg entre l'obra de Tàpies i les notícies i després un especial de diumenge explicant també una mica tota la seva biografia a través de 10 moments, que va ser un exercici molt interessant perquè ara fa 12 anys de la seva mort i si vos heu fixat, Tàpies ha com una mica desaparegut de l'escena pública. És a dir, va estar molt present, durant molt d'anys pareixia que tot era Tàpies, i després de repente es va morir i com si ja no tingués cap tipus de relació o cap tipus de presència. L'any Tàpies ha permès una mica recuperar-lo, l'ha tornat a posar sobre l'actualitat, tot allò que havia quedat desdibuixat i torna a ser, i a més ens ha fet pensar tots els que havíem treballat amb ell, els nous o els vells, és igual, una mica que té de nou, és a dir, què mos pot dir Tàpies avui, perquè que té el seu art que encara mos pugui interpel·lar i posar-lo en el context també de lo que era el seu moment. Vagi per davant que tot el que he llegit, és a dir, malgrat tot el que he llegit i he vist de Tàpies, és a dir, com he dit abans, no en soc una experta, perquè comences amb una cosa i és tan ample, és un món tan ample, hi ha tantes coses, hi ha tantes variables, tantes possibilitats d'entrar-hi, que es fa difícil, diguéssim, acostar-s'hi realment, no? El que sí que puc dir, perquè ell ho va dir moltíssimes vegades, i tant en entrevistes com en testes com tot, que ell el que buscava era estimular, dir que el seu art era com un inici, és dir, era un clic, buscava l'estat de meditació de la gent, per provocar després reaccions personals a l'espectador que mirava. I això no només amb l'obra directa, és a dir, no només perquè mires i allò te provoca un xoc que ja te provoca això, sinó perquè això després te fa pensar, te fa reflexionar, i has d'anar, i has de tornar. I és el que ell deia, no només m'heu de mirar, m'heu de llegir. Vull dir, s'ha de fer molta més treball personal per poder realment gaudir no només de l'art de Tàpies, sinó de qualsevol tipus d'art. El que és molt interessant és que l'origen d'aquestes trobades és una lletra, és aquesta A que tenim aquí, i penso que com que ell va ser un home que realment va parlar molt de literatura i hi ha molta relació amb l'escriptura, és interessant veure què deia ell, i per això vos he portat un vídeo. Un artista que no estigui preparat humanament, que no hagi tingut inclús experiències vitals. Per això hem de sempre posar una mica en quarantena el que fan els joves, perquè els joves tenen poca experiència de la vida. Els joves tenen efectes d'aquests viscerals, com deies, que estan molt bé de vegades, i veuen les coses d'una manera més pura que la gent gran.
però en canvi els hi falta experiència. L'experiència és molt important. I aquest acumulament d'experiència i de lectures i de tot el que envolta el món de l'art interessant. Jo trobo que el tronc important del món de l'art sempre ha estat lligat a la sabidoria, a la religió també, a la filosofia, al pensament important. I un pintor xino deia que abans de posar-se a pintar tothom hauria de llegir com a mínim 1 milió de llibres. He fet un esforç per poder compensar aquesta falta de connexió, diguem, amb un sector del públic, no és amb tot. I per això m'he dedicat també a escriure. He fet molts assajos, que primer els publicava en els diaris, després els reunia en forma de llibre, i encara ho he fet. Encara tinc un llibre que està ara a la impremta, que em van dir que el posarien a la venda el mes de març, sobre temes d'aquests de teoria de l'art i explicacions de problemes del món de l'art actual. Si algú digués que vostè és un artista molt intel·lectual, li molestaria, pensa que això és veritat només en part i que en canvi hi ha una altra part de la seva obra que és molt visceral i molt immediata, o com va això? Moltes vegades ho he dit, això, que jo puc teoritzar una mica, que quasi mai ho he dit que són llibres de teoria de l'art, perquè no és ben bé això, és una manera de pensar en veu alta, diguem, i faig comentaris bastant improvisats. Però de tot això, quan entro aquí a l'estudi, me n'oblido totalment, perquè la feina del pintor és totalment diferent. O quan estàs davant d'una tela en blanc, la feina és teva per anar fent experiments i trobar aquest mecanisme que jo sempre busco que capti l'atenció de l'espectador i li transformi la consciència. Bé, tornem a l'obra, a la gran A. És una A que, com s'ha explicat, se va fer de manera ràpida i al mateix lloc. Vull dir, ell va venir a ajudar al muntatge de l'exposició al novembre i havien organitzat l'exposició Jordi Benito i Vicent Viaplana i les va convèncer tots i a la seva dona, la Teresa Barba, per fer al mateix temps una obra in situ. Hi ha fotografies, com aquesta d'aquí, en què se les veu fent l'obra en aquell moment i van fer servir com unes canyes, un llenç que el van colar i li va donar la forma d'A. És una exposició com improvisada que també demostra la implicació que va tenir en aquesta exposició, perquè també va fer el cartell i la portada i contraportada del catàleg. Però una A, que és una lletra que no és innocent, perquè és més que una A només. Vull dir, ell, per exemple, li deia a la Bàrbara Cotois, les meves obres permeten, de fet, diferents lectures, però en suggerir les coses guanyo un marge molt més gran d'associacions que m'agradaria posar en marxa en l'espectador. Jo voldria fer-li cas i fer una mirada a l'obra i biografia de Tàpies a partir precisament de les associacions que es posen en marxa a partir d'aquesta A, per veure què ha significat amb la seva obra, què signifiquen les A's en la seva obra i també quin és el context social, polític i artístic que els va fer. És una lectura possible, una de les moltes, ni té que veure amb la que possiblement faria ell, ni la que farien altres especialistes, ni altres artistes, però és una mica una possible mirada que hi podria haver-hi sobre això. Va, anem-hi a la A. És una lletra que apareix molt sovint a la seva obra i que quasi sempre fa referència al seu nom, Antoni. Sobretot quan està relacionada amb una T que pot indicar dues coses, una Tàpies i l'altra Teresa. Així que de vegades A, T, que veureu que apareix molt, vol dir Antoni Tàpies i altres vegades és Antoni i Teresa. Com si fos una mena de declaració sobre el mur dels adolescents. Va fer molt aquest joc, no? Ell deia, per exemple, les lletres són un element destacable a la meva obra. N'hi ha moltes que evoquen determinades paraules, exclamacions, fins i tot expressions esotèriques, paraules màgiques. D'altres tradueixen pensaments concrets, de vegades filosòfics. També les utilitzo per evocar el nom de les persones que estimo, de la meva dona, dels meus fills, sobretot l'enllaç de l'A i la T. Una parella de lletres que sovinteja molt perquè té un doble sentit. D'una banda expressa les inicials del meu nom i l'altra la unió d'Antoni i Teresa. He volgut expressar així que la Teresa i jo sempre hem format una unitat. Era contínuament declaració d'amor, no? Però en un altre text, en una altra entrevista, comentava crec que no cal que un artista s'adoni sempre de les seves motivacions. Quan hi posa un signe, una X, o una creu, o una espiral, experimenta una certa satisfacció. Veig que el quadre rep amb aquest signe una força determinada i llavors no m'explico per què.
Les lletres, però, les hi poso amb significacions molt diverses. La A com inici, límit. La T com a estilització del crucificat i també com a inicial del meu nom. La creu com a lloc de troballa de coordenades. És a dir, tenim en boca seva ja dues interpretacions de la A, una com a inicial i l'altra com a inici. Altres autors, com la mateixa Catuà, hi veien una relació amb l'art combinatori de Ramon Llull, que també era un autor que ell estudiava molt i que se coneixia molt bé. I d'altres també, el Peter Bager, per exemple, veia amb una A escapçada d'una de les obres una forca i això tenia relació amb la mort. Vull dir, cada autor que ha anat fent interpretacions de les obres de Tàpies ha vist coses diferents. De fet, n'hi ha moltes d'As a la seva obra. Hi ha una tombada, una com a forma d'escala, una negra amb unes altres As que se van relacionant. I aquesta A de Granollers, però és diferent perquè té un símbol que podeu veure aquí a la pota dreta, que és una O. Això mos veu a l'alfa i a l'omega, que és el principi i la fi de l'alfabet grec. I també té un punt religiós, perquè és el que deia Crist a l'Apocalipsi, jo sóc l'alfa i l'omega. I, de fet, els primers cristians el feien servir molt com a símbol de Déu i com a símbol de Crist. Però, més enllà de la religió, l'alfa i omega també ha significat una mica la roda de la vida, aquesta manera de donar voltes sempre al principi i al final. De fet, al darrere d'aquesta A, que hi ha tot l'abecedari, això podria tenir a veure també amb alfa i omega, però entremig hi ha tot l'abecedari, tota la fletxa. Interpretacions, diguéssim, en poden tenir bastantes. I una altra també és aquesta A, que també era l'Alef, la primera lletra de l'alfabet fenici, que m'on aniríem al Borges i m'on podríem anar molt més lluny, però que surt d'un jeroglífic que representava el cap d'un bou. I, precisament, el Joan Brossa, que també va fer l'exposició aquí a Granollers, que va fer moltes As, quasi bé més As que les que va fer el Tàpies, té una peça que es diu Cap de Bou, que és una instal·lació, que també és un poema visual, i que, diguéssim, també representa com aquest origen inicial de lo que era el jeroglífic de l'A. Però bé, no entraré tant en terrenys filosòfics, perquè faré mal i jo tampoc no sóc experta en tot aquest tipus de temes, però sí que cal que tingueu present quan mireu obres de Tàpies que ell sí que era un erudit, ell sí que s'havia llegit tot, que era un gran estudiós de les religions i les filosofies occidentals i orientals i de tot tipus de filosofia i de ciència, i que quan feia servir un símbol normalment era per alguna raó. De fet, ell se passava la majoria del temps llegint, estudiant, reflexionant, escoltant música, fent coses, i entrava a l'estudi quasi sempre més aviat cap a l'estiu, i llavors sí que és una mica el que deia el vídeo, que se deixava anar. Però aquest deixar-se anar era a partir del que ell ja havia estudiat, del que ell sabia, de les seves meditacions. I quan apareixia un símbol allà o el posava, quasi sempre és fàcil trobar-hi les raons. Vull dir, hi havia sempre raons al darrere. No hi ha quasi res que sigui atzerós, per molt que ell pugui semblar que ho sigui. Si ho busques, ho trobes. I per això, no sé si heu vist l'exposició que hi ha a la Fundació Tàpies en aquest moment, l'empremta del Zen, que és la primera que realment se dedica a explicar el budisme a l'obra de Tàpies, que sorprèn molt com hi ha signes pràcticament calcats de los que feien servir els budistes, que nosaltres no els reconeixem perquè, com que no ho sabem, perquè som occidentals i no els coneixem, doncs sembla que sigui que s'ha inventat, però no. Tot està agafat de diferents llocs. Tenia tot era una erudició que sortia a les obres, però que no les explicava una a una, però que sí que fa allò de que si veus una obra has d'anar cercant perquè darrere ho trobes. Darrere trobes sempre el per què hi ha. Però aquí hi ha una cosa, i és que jo quan vaig veure aquesta primera A, la primera cosa que em va venir al cap, no va ser ni l'A d'Antoni, ni tampoc l'alfa i omega, que segurament són les explicacions més clares en el moment que ho va fer ell, no ho sé. A mi em va venir l'A d'amnistia. I vos diré que no la d'ara, no la evidentment, sinó la que hi va haver l'octubre del 77, és a dir, aquella que va amnistiar els antifranquistes i els franquistes. És a dir, penseu que l'any anterior el Tàpies havia fet un cartell per una exposició de la Fundació Miró que es deia Amnistia, Drets Humans i Art, que també hi havia una A d'amnistia, la paraula llibertat i una A dintre de la bandera catalana, que era la d'autonomia. És un moment aquest de molt polititzat de Tàpies, en el que el Tàpies feia molt de cartells, moltíssimes obres en significat polític,
I encara que realment llegir aquesta gran A com a un símbol d'amnistia seria anar una mica massa lluny, vull dir, no, sobretot perquè ja estava concedida, s'havia concedit l'octubre i aquesta exposició se va inaugurar al novembre i ell va fer la peça al novembre, però sí que permet veure què passava aquell any 77 en què ell va fer aquesta obra i en quin context el va fer. Penseu que aquell any 77, que va ser un any molt important perquè s'estava iniciant la transició, una transició que no va ser gaire pacífica, per molt que es digui. Vull dir, hi havia hagut al gener la matança d'Atocha, que varen matar a 5 advocats laboralistes comunistes per part de l'ultradreta, i hi havia bastant de problemes al carrer i manifestacions i diguéssim, un ambient tens, i per així tot l'abril s'havia legalitzat el Partit Comunista i poc després el PSUC, del que ell havia estat militant i que havia fet moltes coses pel PSUC, el Tàpies, dic. Al juny hi havia hagut les primeres eleccions, que va guanyar el Suárez, i que el segon va ser ja la sorpresa del Felipe González. I a l'octubre, a més de la llei d'amnistia, va tornar de l'exili al Tarradellas i es va restaurar la Generalitat. És a dir, que eren uns moments d'efervescència política absoluta, que ja s'havia acabat una mica la clandestinitat, que semblava que tot era possible, que hi havia un moment d'esperança i que hi havia com una espècie d'alegria, de ganes de fer coses, que tot s'ajuntava. I aquí a Granollers l'exposició s'havia inaugurat al museu, havien fet aquesta exposició d'art contemporani, l'art també com a de combat, i és quan aquests artistes diuen, va, fem una exposició d'art català contemporani, posem aquí la cosa, i agafen el Miró, que també era un artista polític i clarament posicionat, el Brossa i el Tàpies, que són tots tres, eren com a les tres grans patums de lo que era l'art contemporani en aquell moment. No? I el Tàpies, que en aquell moment tenia 54 anys, estava en el seu esplendor total, vull dir, era la gran patum. Tot i que es va fer aquesta exposició, sembla que la premsa no li va fer gaire cas, perquè hi ha molt poques referències i bàsicament si en parlàvem vàrem parlar més del Miró i del Brossa que no ben bé del Tàpies, però per ell sí que era un any que ell estava, i la mostra és això de fer la A, de fer tot, no? Havia fet una exposició als Estats Units que havia estat itinerant, una retrospectiva. Havia fet una altra retrospectiva a Alemanya que també havia voltat per tot. I el més significatiu, havia publicat les seves memòries, la memòria personal, el fragment per una autobiografia, que és un llibre que vos recomano molt vivament, tant si vos agrada el Tàpies com si no, perquè està molt ben escrit i descriu molt bé tota aquella època, és a dir, tot el moment des de l'any 20 que va néixer, com aquell qui diu, fins al 77, que és quan s'acaba, vull dir, i molt honest, a més, amb la manera en què ho explica, i que ell va començar amb motiu de la Caputxinada, que ell havia participat en la Caputxinada, després va participar en la tancada de Montserrat, havia fet moltíssimes obres polítiques i molta s'havia compromès molt, diguéssim, en tot el que era el moviment social, polític i popular, diguéssim, d'aquell moment. Tot i que era una gran patum i que realment dins el món de l'art el Tàpies era molt conegut, s'ha de dir que no era precisament molt comprès per una gran part del públic. Això s'ha de dir. Ell ho sabien, això, ja ho heu vist en el vídeo que deia, i no es va cansar d'escriure. Des d'articles a cavall fort pels nens, articles a La Vanguardia, articles a l'Avui, a l'ABC. Vull dir, va començar a fer molta teoria per fer arribar. Ell mantenia que la gent que no s'havia de rebaixar res, el que s'havia de fer és donar totes les eines a tot el públic, a tothom, perquè pogués entendre i pogués gaudir i pogués entrar en aquest nou estat de meditació, en aquesta manera d'entendre l'art que ell pensava que era i que és realment el que te dona la possibilitat de gaudir no només del seu art, sinó de tot l'art contemporani principalment. No? Però què feia en aquell moment? En el 77, que va mostrar aquí, després ho veurem, però ja vos avanço que possiblement és l'obra més radical que va fer Tàpies en tota la seva trajectòria, la que va portar aquí. Per entendre d'on venia, feim una mica de mirada al passat, vos faig una mirada ràpida a el que havia fet el Tàpies. Aquesta imatge d'aquí és el Tàpies en de 9 anys en un sanatori. Ell va néixer el 23 en una família burgesa, un avi llibreter, un pare intel·lectual que tenia una biblioteca enorme en la que ell va poder tenir accés a
tot tipus de llibres de filosofia oriental, occidental, de ciència, d'avantguarda, de tot. Vull dir, ell, per exemple, va tenir les seves mans a la revista d'aquí i d'allà del 1934, que era la gran revista surrealista que va marcar com el final de lo que era el període d'avantguarda forta d'aquí, i això ho va tenir de jovenet. Vull dir que era una cosa que la gent no hi tenia accés, estem parlant de plena postguerra. Al de 8 anys va agafar la tisi, es va passar 2 anys quasi bé al llit de sanatori en sanatori, i això va ser una experiència que el va marcar, perquè llavors es va agafar aquesta cosa més d'introspecció, de mirar-se, i va ser quan va començar a pintar. I és interessant veure que va començar a pintar amb aquests referents, és a dir, amb els referents d'ací d'allà, amb el referent del Miró, del Matzens, del Dada, del Picabia, no amb els referents acadèmics. D'acadèmia, a més, hi va anar, crec que 6 mesos. Vull dir, no tenia la seva història de pintura, és a dir, el seu interès ja va començar des de l'avantguarda i des del surrealisme i des del dadaisme. I això també l'explica ell una mica, perquè ell ja va començar d'aquí, no? I va ser aquí que a final dels anys 40 ell primer tot va estudiar dret, ho va deixar, se va dedicar més a la pintura i va conèixer aquest grupet de gent que eren el Brossa, sobretot, que va ser amic tota la vida, el Joan Pons, el Modest Cuixart, que era cosí seu, el Terrats, i allà van publicar una petita revista que es diu 10 al 7, que se feien, no sé si eren 100 o 400 exemplars, una cosa mínima, però que ha quedat a la història de l'art català perquè hi havia el Tàpies, vull dir, bàsicament, perquè després el Tàpies va ser famós, no? En aquesta època feia aquest tipus d'obra, això és del 48, que és un molt clarament 10 al 7, que són més surrealisme, d'influència més d'ens, vull dir, més literari, no? Aquest ja és una cosa més tenebrosa, però també és almenys d'aquesta època. Ells acusen, també. I això li va durar, diguéssim, 4 o 5 anys. Després, al 54, se'n va anar a París. Bueno, 53-54, se'n va anar a París amb una beca. I allà va descobrir un altre món. No només el que passava a nivell polític, que era el moment del gran debat marxista de realisme, abstracció, de què havien de fer, del comunisme, de tot, sinó també d'estètica, no? De tot el que estava passant en aquell moment. Així tot, ell quan torna al 54, ja és quan fa la primera obra matèrica, la primera obra en pols de vidre, que diuen, en pols de marbre, perdoneu. També és l'any que es va casar. I aquí comença el que se'n coneix com a l'etapa informalista. L'informalisme, que era un moviment que havia sortit a la postguerra i que és una mica molt ampli perquè cada país el va interpretar de diferent manera. És a dir, a França hi havia el Fautrier, de Buffet, als Països Baixos hi havia els Appels, el Vols per Alemanya, a Amèrica hi havia els expressionistes abstractes. Era, després de la guerra, aquella cosa de que fèiem, també està relacionat molt amb Sartre i amb tota la sensació aquesta de final d'etapa d'una època, de no saber què fer, no? I ell, diguéssim, que està dins aquest món, però ell se posa a fer els seus famosos murs o tàpies, en què també es grafiava i gratava, que també és una manera d'escriptura, i que s'ha llegit de moltes maneres, perquè és l'època, diguéssim, que se n'ha parlat més del Tàpies, el Tàpies mur, aquell Tàpies dens de les matèries, que se llegia com a pintura del silenci, també com a al·lusió a la grisor i a la tristor de Barcelona de la postguerra. Ell també en parlava de que tenia que veure amb aquelles tàpies que veia ell a la seva infància. I ell en parla també el seu text Comunicació sobre el mur, però vos he agafat aquí un text de Borja Villell, que l'ha estudiat molt a fons, ja sabeu que va fer la tesi i que va ser el primer director de la Fundació Tàpies, que diu que el mur permet una pluralitat de lectures perquè és la tàpia que nega l'accés o que impedeix de veure a través, també és la paret que reflecteix el pas del temps o el lloc sobre el qual s'inscriuen els grafits. Però, a banda de tot, el mur és l'alter ego de l'artista, amb el qual resta identificat pel cognom i per mitjà del qual expressa el seu desig de trencar amb el dualisme característic de la nostra societat i de fondre's en la matèria en un informe continu. És a dir, el mur de Tàpies no només és paret i tot el que vulguis dir, la llista de coses que pot significar, dita per ell, ocupa un foli, sinó que també és un autorretrat que no només d'ell en plan egocèntric, és a dir, quan Tàpies parlava d'ell mateix no només era per al jo, sinó ell com a exemple de la humanitat, com a exemple de l'home, com el que tenia més a prop per parlar del ser humà. No?
Tanmateix, al final dels anys 60, diguéssim, que això no només estava passant a Tàpies, sinó que estava passant a tot el món, deixa una mica les pintures matèriques i agafa directament l'objecte i el posa a l'obra. I gairebé són sempre objectes o coses quotidianes, pobres, coses que té a l'abast, que té al costat, una sabata, un mitjó, una camilla, una tassa, trencada, coses així, que una mica ve de lluny, perquè això a l'any 46 ja havia començat a treballar amb això. Vull dir, ell va i torna en coses. Havia fet això a l'any 46 i al 56 aquesta porta metàl·lica i violí, que és una de les seves grans obres, que també una mica anticipa el que vendrà després. I una mica en aquest sentit se podria dir que no només és que ell segueix les corrents que hi havia en aquell moment, com l'arte povera, sinó que ja les havia prefigurat una mica amb el seu treball, en segon de quina manera. Tanmateix, tot això té que veure amb el que ell sempre deia del principi, de que l'art estava totalment en contra de l'art polit, ben fet, la pinzellada, que tot se vegi bé, vernissat, la representació, sinó que impactés, que xoqués, que fes estar relacionat amb les coses que tens al costat per demostrar una mica el que ell deia, citant sempre Santa Teresa, que era que Déu també està entre les cassoles, és a dir, que és, i això també ho diuen els budistes, que és en les coses petites, en les coses pobres, aquí on realment se pot elevar i pot trobar el més sublim, no? Que no cal anar a les grans coses. Llavors, a l'exposició del 77 de Granollers va mostrar aquest tipus de coses. És a dir, va portar obres que en aquell moment eren molt sorprenents, penseu que estem parlant de fa més de 40 anys, no té a veure amb el que ara estem molt acostumats a veure, i que avui aquestes obres formen part també de la col·lecció de la Fundació Tàpies, es veuen en les grans retrospectives, vull dir, són obres que després han estat com a molt significatives en el treball. Són obres com aquestes, això és una llauna posada, una pila de plats, un armari, veig que també hi ha la A i la T, també una T invertida aquí, un pantalons sobre vestidor, això també ho feia molt, de girar el vestidor i mostrar la part de darrere, i la Maria Lluïsa Borràs, que va ser la crítica que va fer el catàleg d'aquesta exposició i que havia estat també en l'origen una mica del suport a tota aquesta generació de 10 al 7, perquè ella va fer una mica de pont entre la generació d'avantguarda de preguerra i la de... encara que per generacionalment era més d'ells, però va estar molt en relació amb la generació del Foix, del Miró i la generació del Tàpies i del Brossa. I en el seu text explicava, feia una relació entre aquests objectes i la mirada política de l'artista. I Antoni Tàpies va arribar a la conclusió que justament allò que podria fer trontollar els mandarins, la força que a part d'enderrocar murs i trencar malles d'acer era justament allò que es trobava a l'altre extrem de les diademes i els ceptres, els objectes humils i gastats de la vida diària. El poble, la força que diu en definitiva l'última paraula, representada per tot allò que els homes de poder menyspreaven. És a dir, tornem a lo mateix, és a dir, és a través d'aquesta representació, d'aquestes coses petites que feia també l'acte polític, en aquell moment totalment polític, de mostrar el més humil i el més pobre. No? En comparació, en aquest sentit, amb les obres del 80, que ja va introduir el vernissos, ja torna el gest, és el moment, diguéssim, més budista, una mica més introvertit, o la dels darrers anys, que feia una mica mescla de coses. Aquestes del 70, aquestes obres que es van veure aquí a Granollers l'any 77, se pot dir que devia ser una exposició espectacular, perquè devia escopsar totalment el que s'havia acostumat a veure la gent. No és que, diguéssim, que pugui haver-hi molt... Sí que hi ha etapes en l'obra de Tàpies, però sempre va i torna, com heu vist amb allò del Cordills, no? Però sí que se reflexen les coses, com amb això, que se reflexa amb el tema aquí, la cosa aquesta de voler anar contra el que era l'art dels rics, diguéssim, l'art més conegut, o també en aquell moment de les matèries s'ha de tenir en compte que ell volia que sempre se reflectís una mica l'època, però no directament, no dient això és una foto del que passa, sinó que quedés present. Posem per cas en les matèries, no només ell, també els expressionistes abstractes i altres artistes,
tot aquell moment tenia molt a veure amb el que va passar després de la guerra. És a dir, després de la guerra, amb la bomba atòmica, el debat sobre la matèria, sobre què era la matèria, sobre què era l'àtom, sobre què era el ser humà, sobre què suposava la matèria en si mateixa, el tornar-se pols era molt present en les revistes, en els debats filosòfics i en els debats científics, no? I tot això ell ho vivia i ho feien. Vull dir, els artistes aquests estaven amb aquests debats, intentant que en la seva obra reflectís d'alguna manera molt metafòrica tot això que estava amb una banda en la realitat i amb l'altra amb el que era el discurs teòric. No? Els objectes aquests dels 60, de més, i 70, també se corresponen a l'època de molt de consumisme i de començada crítica de consumisme, amb un bombardeig ja molt total de les imatges publicitàries a l'espai públic, i és aquí on aquesta búsqueda de coses simples, de coses humils, fa que torni a buscar, vés a mirar lo petit, no miris les llums, mira una mica el que tens al costat i posa't en aquest estat una mica més d'interiorització. No? En tots aquests moments, tanmateix, l'escriptura, la paraula, és sempre. Vull dir, apareix d'una manera o de l'altra. Apareix primer perquè ja sabem que des de petit era un gran lector, ho va ser sempre, i de fet, de gran, quan l'entrevistaves, la seva gran pena era que no podia llegir perquè s'estava tornant cego, en la qual al final el problema que tenia era que tot allò que era el seu món no ho podia fer. No? I ell, dels llibres, però, en deia més. Deia, per exemple, que sobre la biblioteca del seu pare. En realitat, molt no el llegia, sinó que els mirava o els tocava. M'agradava sentir-los entre les mans. A mi m'ha arribat a impressionar moltíssim l'olor d'un llibre. Els llibres, els seus aspectes materials, parlen molt de l'estètica i la història d'una època. És a dir, el llibre objecte. Per això en va fer molts, aquí en teniu dos. Va ser no només un gran bibliòfil, que col·leccionava llibres incunables de totes les èpoques, que és una col·lecció brutal la que tenia, sinó també en va fer. És a dir, una exposició que van fer a la Fundació Tàpies en van recopilar 82. Per això incloia no només els llibres que va fer en col·laboració amb poetes, amb escriptors, recopilant, sinó també que a catàlegs feia també litografies, les il·lustrava i feia coses. Va col·laborar amb el Brossa, amb el Foix, amb el Jim Ferrer, amb l'Ullan, amb l'Alberti, va fer llibres sobre Llull, sobre poesia catalana de tot tipus. I explicava això del llibre perquè el llibre les treballava molt, vull dir, com a objecte també li donava molta importància, deia ell. L'emoció d'obrir un llibre, de descobrir-ne a poc el contingut, el que viu dins, té alguna cosa de ritual, de màgic, cosa que sens dubte forma part de la meva obra. Els llibres de bibliòfil es relacionen directament amb el meu desig de crear objectes màgics, autèntics talismans que comuniquen unes idees i produeixin uns efectes en l'espectador. No hem d'oblidar que el llibre ha estat, en no poques civilitzacions, un dels grans objectes de comunicació amb el que és sagrat. I jo vull que aquesta comunicació es produeixi a través del material del llibre, de la seva objectualitat, no exclusivament a través del contingut. El llibre de bibliòfil és un exemple clar on el suport i el contingut s'identifiquen. Va escriure també, ja hem dit, molt assaig, 6 llibres, que eren recopilacions de diferents articles, les memòries, i per descomptat l'escriptura sempre al llarg de tota la trajectòria ha estat present a la seva obra de moltes maneres. De vegades només amb inicial, de vegades signant, de vegades tatxant fins i tot la mateixa escriptura que hi havia, amb signes que s'entenen i signes que no s'entenen. La lletra, la paraula tenia sentit amb ella mateixa. Deia, la lletra, com és sabut, sempre ha estat primer dibuix i la paraula, abans de convertir-se en un grup de signes abstractes, ha estat també imatge plàstica, ideograma. Impulsada pel pensament i el sentiment, sempre ha hagut d'esdevenir forma. I esperem no solemnitzar-nos massa si recordem que també les religions es van parlar fa temps que el verb va haver de fer-se carn, es va materialitzar per salvar la humanitat. És una mica aquesta concepció de l'escriptura, de la lletra, com a forma que és a la vegada concepte i objecte, el que nos torna a portar a la gran A. És un autorretrat, un origen, una escala a un univers, el de Tàpies, que si un el mira i l'estudia amb atenció, és un passaport cap a un mateix. I si teniu...